Soc en Gerard Muñoz, entreno a l'Alavia de Sant Gregori, estem a primera divisió, és una experiència nova per mi i l'únic que puc dir és que tinc un equip de puta mare, estic molt content d'entrenar-los i baso tots els entrenaments en la pilota. No m'agrada gaire treballar analític perquè els nanos estiguin parats, sinó que intento que participin el màxim possible. Per tant, l'analític només per escalfar i tot l'altre és pilota. Exercicis pràctics, que es trobin en situacions del que es trobaran dissabte i poc més. Que els nanos disfrutin, que entenguin el futbol que jo entenc i hasta enganxar-los per aquí com sigui i fer un bon any. Hola, sóc en Xavi Sánchez, entreno l'Alavi B. Bàsicament entrenem els dilluns i dimecres de 6:15 fins a 7:15. I procurem potenciar el joc dels nanos, fer joc col·lectiu, que aprenguin a jugar i siguin bons companys també dins el camp i fora, i que es diverteixin i que aprenguin a jugar a futbol i tinguin un mínim de criteri a l'hora de jugar, que no siguin individualistes, que facin jugar els companys i tinguin tècniques individuals també, els que els costa una mica més de jugar a futbol, que n'aprenguin i disfrutin del que fan. Em dic Òscar Caballero, entreno a l'Alavi C, entrenem 6:45 a 7 i sobretot entrenem el joc col·lectiu i que els nens s'ho passin bé, que és el més important. Soc l'Isidre Fàbrega, entreno a l'Alavi D, entrenem els dilluns i els dimecres de 6:15 a 7 de la tarda i bé, principalment el que treballem són aspectes formatius, tant del futbol com del desenvolupament psicològic i motriu dels nanos. Bàsicament ens centrem en la seva formació, més que el que seria la competició. En aquests casos els equips estan formats bàsicament per edats, no hi ha diferència de nivells. I a partir d'aquí ens encarreguem de treballar els diferents aspectes tan fonamentals del futbol, com podrien ser conducció, xut, regat, com també els valors, tant els valors en la victòria, com els valors en la derrota, com els valors de formar part d'un equip, del treball en conjunt, etc. Apanem-hi, Sant Gregori.